Seguim aquí a la calle, Callista, Callista, la calle, Callista de calle, Callista al Raval, Callista, miri, basura, problema, basura, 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 què s'ha de fer en la basura? Basura, en portuguès lixo, en alemany Müll, Müll en alemany. Basura, pues la basura, la tirem, a on la tirem? A la basura. Conclusió, basura és molt, però també hay basura és molt, observa, la basura, cap allà, la basura que és molt, aquesta basura, això sí que, aquesta és molt, això és tan molt que això és massa, Aquí és la lingüística del intríngulis. Això què és? Això ni és molt, ni és massa, ni nada. Això és mentida. Lingüísticament incorrecto. L'intríngulis del lingüista, mal. Mirin, edifici, claro que és difícil entrar. És difícil entrar perquè està tapiat. On entres? I en venda què? ¿Dónde está la venda? No, fatal. 12 pisos, què? Conteu. 1, 2, 3, 4. No, 12 no. Mentida podrida. Hombre, ja. Estic emprenyat, me'n vaig.